Pam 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 para pam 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 para pam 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 para pam pam para. El Centre de Formació de Persones Adultes de Agullent està celebrant la seva Setmana Cultural. Per aquest motiu estem ací a la Font Jordana, en la població d'Agullent, i anem a parlar amb Cristian Calabuix, que és el director de l'Escola d'Adults, i en Marisol Fernández, que és la regidora d'Educació. Marisol, hola, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, en primer lloc, si m'agradaria, quina és la implicació de la seva regidoria en aquesta Setmana Cultural? La implicació és al 100%. Les coses les fem conjuntes, estem sempre en contacte amb tot el professorat i amb tot el que necessiten, estem ahí per ajudar-los i recolzar-los. Molt bé. Sí que m'agradaria, Cristian, quins són els objectius que tenen en aquesta escola? Bé, primer de tot, com bé ha dit Marisol, comptem amb el recolzament de l'Ajuntament i gràcies a l'Ajuntament podem portar endavant aquesta tercera Setmana Cultural, perquè aquesta ja és la tercera. I els objectius que tenim, el que tenim clar és que som una institució d'ací del poble i aleshores estem implicats en el que és en el tema de la cultura. I per tant hem pensat que aquesta setmana el que volem és fer activitats, per, sobretot a part de la formació que portem durant tot l'any, més enfocat per a temes de la cultura, com per exemple xerrades i activitats que ara després vos comentaré més àmpliament. Sí. Quants membres n'hi ha? Quants alumnes n'hi ha de l'escola? Enguany hem comptat en una matrícula de vora 200 alumnes, però també cal dir que aquests alumnes no sols estan matriculats en una activitat, és a dir, que també fan altres activitats. Per tant, tenim vora unes 300 matrícules enguany al que és el centre. Molt bé. Cristian, quines activitats han fet? Per exemple, ahir vam començar ja amb la Setmana Cultural i vam fer l'audició de fi de curs dels alumnes de cant i coral del centre. Sí. I a partir d'aquest dissabte comencem també, encara que és una activitat externa al centre, però també està dins de la Setmana Cultural, que és la trobada d'escoles d'adults que enguany es celebra a la Pobla. I a partir del dilluns comencem ja amb activitats que comencem a les 5:30, així en el multiusos, comencem amb una activitat que és per a risoteràpia i també tractem el tema de reciclatge. A més, després tenim una activitat que és un col·loqui sobre Premi Sant Mori, que són de dos alumnes que l'any passat van obtindre el premi, que van quedar el primer i segon finalistes, sí. I aleshores tenim un col·loqui per a comentar el que són els contes. Després passem ja al dimarts, que el dimarts tenim una xerrada sobre nutrició i la importància de l'alimentació, que es farà a la Casa Cultura, després farà el que és la inauguració de l'exposició de treballs del grup d'art d'ací del centre, i a continuació es farà el que és un lloc que es diu Quiz, que és sobre cultura, que participen tots els alumnes i també qualsevol que vulgui del poble, perquè les activitats estan pensades per a que la gent s'anime a participar, sí. I a que l'any que ve també s'anime a matricular-se en algun curs de formació de centre. Després, el dimecres, ja se n'anem a Alacant, se n'anem a visitar el que és el Lucentum, el Museu del Marc, després tenim una ruta literària per allí, per Alacant, i finalment acabem la Setmana Cultural el dijous amb el que és l'entrega de diplomes i un berenar per a celebrar que hem acabat el curs, i res, acabem el dijous que ve, acabem en les activitats. Molt bé. Marisol, estem veient que les activitats són molt variades. Sí, la veritat és que hi ha activitats de tot tipus i que tota la gent pot vindre i participar, com bé ha dit Cristian, no sols els alumnes del centre d'adults, sinó que tot el poble pot vindre a participar. Uh-huh. Crec que per ells s'ha trobat a la Pobla del Duc i serà un autobús, no? Sí, i serà un autobús d'ací del poble. També van de Bocairent, i l'Ajuntament evidentment es fa càrrec dels autobús perquè puguin anar tot el que vulgui, els alumnes del centre i la gent del poble. Sí, com han dit, activitats molt variades, i m'imagino que l'entrega de diplomes serà un acte molt emotiu, no?, per als alumnes. Jo crec que sí, perquè veuen com ha estat tot un any treballant, i encara que és una cosa un poc simbòlica, però la gent s'anima, està contenta, veu que ha acabat, i sempre acaben en ganes de més, no?, de veure el proper any, si anem a continuar igual, si anem a fer coses noves, i la veritat és que sí, està molt bé. Molt bé, doncs pues, Cristian, si vol afegir alguna cosa més? Res, dir a la gent que participe, que portem tot l'any preparant les activitats, i sobretot això, tenim l'objectiu de que la gent participe i sobretot de passar una setmana diferent i desconnectar de la rutina diària. Molt bé.
I Marisol, regidora. Igualment, convidar a tota la gent que vulgui vindre a participar en activitats, estan convidats, i animar a tota la gent del poble a que s'apunti a l'escola d'adults, que hi ha moltes coses, que n'hi ha moltes activitats, i que vinguin.